temps de la prehistòria, ara farà 200.000 anys, un home es va cobrir de glòria, fill de 2 orangutans, tret les botes del darrere, amb calçotets de pell de bisó, va començar la seva carrera, el famós home de Cro-Magnon. L'home de Cro, l'home de mà, l'home d'Anyó, l'home de Cro-Magnon, pim-pom. L'home de Cro-Magnon no està fet de llautó ni de ferro colat. L'home de Cro-Magnon no està fet de llautó ni de ferro colat. Tenia rampells de poeta i a voltes feia el saberut. Deia la seva Marieta: ets més bonica que un mamut. Si vols venir a la meva cova i veuràs pintures murals més bones que les d'en Picasso, que ni Dalí en pinta d'igual. L'home de Cro, l'home de mà, l'home d'Anyó, l'home de Cro-Magnon, pim-pom. L'home de Cro-Magnon no està fet de llautó ni de ferro colat. L'home de Cro-Magnon no està fet de llautó ni de ferro colat. Portava una destral de pedra i un ganivet al cinturó, caçava l'os i la pantera, molt de canguelo i ple de por. Si li sortia un diplodocus, deia dintre del seu cervell: ara mateix sembla que ja és hora de que el consaire i el fusell. L'home de Cro, l'home de mà, l'home d'Anyó, l'home de Cro-Magnon, pim-pom. L'home de Cro-Magnon no està fet de llautó ni de ferro colat. L'home de Cro-Magnon no està fet de llautó ni de ferro colat. 200.000 anys després nosaltres, com ell, encara ens engresquem. Ni a la mar i la muntanya, però si en tornava prou sabem. Això de treballar 10 hores durant 6 dies com esclaus, segurament que ell ens diria: però homes, no sigueu babaus. L'home de Cro, l'home de mà, l'home d'Anyó, l'home de Cro-Magnon, pim-pom. L'home de Cro-Magnon no està fet de llautó ni de ferro colat. L'home de Cro-Magnon no està fet de llautó ni de ferro colat.